Estic clavant en el paper. Nano. Bon material, escena 1, plano 1, toma 1. Yes. Presa 1. Presa, això no diu ni Va, Cristo. tira. Cortamos, porque son unos ineptos. Bueno, va. 1, plano 1, toma 2. Me dius a mi, tu també t'has... Home, tinc una tia. La puta merda que ens ha parit, perquè mos hem equivocat de llibre. Me cago en Déu, però... Estava tan guai.